Mi abuelo fue un llaurona, mi abuelo fue un llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespra. Avui us oferim una crònica més llarga del que és habitual, centrada en un tema fascinant i que segur tornarem a tractar en el futur, els ceps híbrids. Al segle XIX, la viticultura europea va viure una autèntica tragèdia. La importació de ceps americans, introduïts per enriquir el nostre patrimoni vitivinícola, també va portar paràsits devastadors com la filoxera o malalties com el mildiu o l'oïdi. Aquest fongs va arrasar les vinyes europees, obligant els viticultors a buscar solucions dràstiques. Per a combatre la filoxera, es van començar a utilitzar l'empelt sobre portaempelts americans, resistents a aquest paràsit. En els grans crus francesos, fins i tot es van recórrer a tractaments químics com la injecció de sulfur de carboni a les arrels. Aquesta tècnica, cara, complexa i tòxica, va aconseguir salvar algunes parcel·les prestigioses. Paral·lelament, es van desenvolupar ceps híbrids, fruit del creuament entre vinyes europees, Vitis vinifera, i americanes, Vitis riparia, Vitis labruscas, en altres. Aquests híbrids tenien grans avantatges, eren més resistents a malalties i plagues i permetien produir raïm sense necessitat de tractaments químics. Un cep híbrid és, tècnicament, el resultat del creuament de dues espècies diferents, amb la finalitat de combinar-ne les qualitats. A diferència dels portaempelts, aquests híbrids produeixen raïm i, per tant, vi. Al segle XX, l'ús dels ceps híbrids es va restringir, fins i tot es va prohibir en molts països europeus, com França. Oficialment, es deia que els vins obtinguts tenien sabors menys refinats, amb aromes estranys i poc agradables. Però va ser aquesta prohibició només una qüestió de qualitat? Alguns pensen que també hi havia motius polítics i econòmics, ja que els híbrids, més econòmics que de cultivar, podien posar en perill els interessos dels grans cellers i de les indústries químiques. A Espanya, la situació va ser diferent. Els ceps híbrids no van estar totalment prohibits, però el seu ús ha sigut molt minoritari. Així, s'ha donat més importància a les varietats tradicionals adaptades al nostre clima i a les nostres terres. Actualment, els ceps híbrids estan tornant a despertar interès, especialment entre els viticultors naturals que volen treballar sense químics. Malgrat això, les dominacions d'origen continuen sent molt restrictives pel que fa a la plantació, afavorint les varietats tradicionals. A França, per exemple, el merlot representa gairebé un 15% de la superfície total de les vinyes. Aquesta uniformitat limita la diversitat i la capacitat de resistir el canvi climàtic o noves malalties. En canvi, països que
com Alemanya o Suïssa permeten molta més diversitat i aposten pels híbrids moderns millor adaptats als reptes actuals. Alguns exemples de ceps híbrids són el Noah i l'Isabel, dos híbrids americans que encara es poden trobar en algunes vinyes tradicionals a Galícia. El Baco Noir, més habitual a França, o el Felicia i el Vidal, menys conegut però utilitzat en projectes de viticultura natural. També hi ha híbrids més moderns, com el Solaris i el Regent, amb menys de 60 anys d'història. A Espanya hi ha iniciatives recents en regions com Catalunya o Galícia que experimenten amb híbrids resistents, especialment en projectes ecològics. Solen ser petits productors o associacions que busquen preservar l'entorn i reduir l'ús de químics. Els ceps híbrids encara no són habituals dins de les denominacions d'origen, però comencen a guanyar visibilitat en vins fora d'aquestes, produïts per viticultors naturals que aposten per la sostenibilitat. Tenim la sort de conèixer viticultors que ja treballen amb ceps híbrids i els hem preguntat la seva opinió sobre aquest tema. Descobrim junts que ens han respost. Salut i vi! Bona tarda, soc Raül Rosalea, viticultor de la Marina. La meva experiència en el que puguen ser els ceps híbrids o cepes resistents és molt positiva. He plantat uns bancals per a altra gent i crec que tenen molta part en el futur pròxim de la viticultura. Són plantes que a l'hora de fer vins ecològics necessiten molt poc tractament i molt quasi gens de química. Es poden o no tratar, depèn de l'any. Això ajuda molt en temps difícils, de varietats en les quals totes les malalties criptogràmiques necessiten moltíssim tractament químic i diners d'inversió, el qual tot això s'elimina. Respecte a la qualitat d'aquests raïms a nivell de vinificació no s'obtenen vins de grandíssima qualitat, sinó vins simples i correctes, en els quals, per una altra banda, tampoc són competència a les varietats que puguen resultar autòctones de qualsevol comarca, con la qual tampoc entren en competència directa en la qualitat d'uns vins. Hola, soy la Petra de la Finca La Espinada y nosotros, como otros viticultores en todos lados, estamos haciendo experimentos de plantaciones y vinificaciones con variedades híbridas. ¿Por qué? Porque nos parece interesante la resistencia de las variedades híbridas en temas de cambio climático y obviamente también a la resistencia de las enfermedades. Porque creo que como si vinierones en vino natural, es un poco nuestro sueño de poder trabajar con cero tratamientos, ¿no? De no tener productos ajenos en nuestras viñas y por eso nos interesa. Pero bueno, el experimento es muy joven y todavía no podemos decir que es la buena apuesta por el futuro. Pero bueno, seguimos experimentando y mirando. Las variedades híbridas están prohibidas en la Unión Europea, con algunas excepciones, como por ejemplo Austria, porque en Austria existe un vino que se llama Uhula, que es, patrimonio declarado, que es un vino que se vinifica con variedades híbridas americanas, como Clinton, Isabella. Y yo veo en Austria que esta producción de este vino de Uhula, pero también existen todas las otras variedades europeas en paralelo, pero yo no veo que las variedades híbridas ponen en peligro las variedades europeas. Hola, bon dia, Jerome. Què tal? Mira, per el que fa al raïm dels híbrids, nosaltres també veiem al Quebec
amb el Ceibal. El Ceibal és un creuament entre el Ceibal 56 i el Haillon d'Or. És un raïm francès que es va crear en un laboratori francès el 1920, si no m'equivoco, per Berthier Seivet, que va agafar gairebé el nom del raïm. Té a nivell de vinya, té una maduració primerenca i un alt rendiment, molt resistent a tot el que són les malalties fúngiques i el fred, sobretot el fred invernal. Per això ho trobem bastant regularment al Quebec, com per exemple també la Perle Grise i varietats així que són resistents a les gelades. En tema de mili, per exemple, no tenim gaire problema i dir tampoc, però sí que és problemàtic amb la botrytis. Si no s'agafa a temps, és un desastre. I en aquest cas nosaltres no estem en el natural amb això, sinó que tenim una mica de sistèmic, sobretot en els anys on la botrytis és més complicada. Però bueno, realment solament hem tingut un any complicat amb la botrytis des que tenim la vinya, que ara en fa 4. Tenim molt poques plantes, o sigui, tenim 300 i pico, no arriba a 400 plantes, però fem ceps, però fem bastant rendiment. Conté gens de Vitis lincecumi rupestris i vinifera. I què més dir-te? Doncs són raïmets petits, amb una acidesa en boca bastant marcada, afruitat. Va molt bé per fer els escumosos. Al Quebec s'utilitza sobretot això, tot i que nosaltres fem vi a taula únicament, però sé que és o sigui, s'utilitza bastant allà. Al Canadà n'hi ha 2.500 hectàrees de plantades, el qual és dels raïms on n'hi ha més. En França em sembla que n'hi ha unes 6 o 7, i a Suïssa també n'hi ha, aquí a Europa. I també ara l'altre dia vaig veure amb una altra persona que fa més naturals a Romania, que també en tenia. Però vaja, bàsicament on està més plantat és sobretot al Canadà i a la zona de Nova York. Espero que et vagi bé.